I entrem ara en matèria política. Estem ja en els darrers dies de campanya electoral. Aquest dimecres al vespre visitava a Vilafranca la diputada d'Esquerra Republicana, Anna Simó. Anna Simó feia una crida a no resignar-se, a deixar enrere la por i fer possible una veu clara, ferma i lliure a Madrid. Davant una quarantena de persones, Anna Simó ha participat en un cafè tertúlia per parlar sobre les eleccions del proper diumenge 20 de novembre. Simó ha volgut defensar amb rotunditat el paper que farà la coalició d'Esquerra Republicana Reagrupament Catalunya Sí a Madrid. Que l'únic adversari que tenim com a país és la por, és la resignació, és l'acomplexament, és pensar que no ens en sortirem, que no serem capaços de trencar totes aquestes limitacions que ens imposen i que a vegades ens imposem nosaltres mateixos i poder debatre al voltant de què hi anem a fer a Madrid. No anem a arreglar Espanya, no anem a reformar Espanya, no anem a fer pedagogia a Espanya, anem a dir-los, senyors, volem marxar, volem que siguin un país democràtic del segle XXI i que incorporin el dret a l'autodeterminació de Catalunya i dels pobles d'Espanya que així ho vulguin i que compleixin, diguem-ne, les característiques nacionals mínimes per ser-ho. Catalunya ho tenim a Esquerra Republicana molt clar. En aquest acte de proximitat, Simó ha exposat la problemàtica que pateix Catalunya amb el dèficit fiscal. La diputada republicana també ha estat molt directa quan ha assegurat que a Catalunya hi ha un 20% de la població en risc d'exclusió social i lamenta les grans retallades que des del govern de Convergència i Unió s'està fent en sanitat, quan som els quarts en riquesa dins el conjunt de l'Estat, però els 14ens en inversió sanitària. Amb aquesta dada ha recordat que les dues comunitats amb més inversió són Euskadi i Navarra, les dues amb el concert econòmic. Els participants a l'acte han mostrat el seu optimisme de cara a les eleccions de diumenge i han comentat diversos temes d'actualitat. També han demanat, entre d'altres propostes, que es treballi amb el territori el projecte de corredor mediterrani per evitar que es construeixi una nova infraestructura que trinxi de nou el Penedès i fer possible l'aprofitament de les ja existents, o en la necessitat que el moviment independentista sigui cada cop més transversal i arribi a tots els sectors de la societat.